Ei, molt bones a tots, benvinguts... Bueno, ara que estàs amb música, no. Benvinguts en el segon vídeo de Jocs Nostàlgics. Sí, crec que li diré així a la sèrie aquesta, Jocs Nostàlgics, amb la Mini NES. Aquest cop, pues, serà un joc del Kirby. Bueno, intentaré fer tot el mode història del Kirby, suposo que seran diversos episodis. Així que, bueno, aviam què tal està. Som-hi! Patabum! Agarreando. Ouch! Nyam. Rayo láser! Ui, aquest mola més. És meu! Ui, oh! Toma, baixada. No! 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 Per què no corre això? Què fas? Hem d'aquest bomber un rato. Ara ja està. Arreglado. LOL. No me'n recordava que els podies matar sotant-li cabezazos. No recordo si en els jocs els han... O sigui, han agafat el joc directament i l'han fotut aquí dins, perquè, home, si haguéssim fet un bon remake del joc amb el mateix estil i tot, no tindria aquestes baixades del joc, no? O sí? O és que... No, ara no me'n recordo si el joc era així realment. No! No! Fora! Va, doncs adéu. Bueno, almenys ja tinc tota la vida. No! Que jo et volia! Fora! Bueno, doncs adéu. Uoooooh! Ah, doncs al nivell 3. Titiri! Bueno, doncs nivell 1 superat. Què és això? Què és que sé? Uoooh, què és? Una màquina. Pues a gordo. Bueno, la música és aquestes que et fiquen nerviós. Però si ets un bon gamer no et fica nerviós, et tranquil·litza. Eh! Si jo he agafat el gordo! No! Se m'ha escapat! No! He aconseguit un pelotxe. Oh, són dos ups! Molt bé. Doncs va, nivell 2, som-hi. Ja està, ja m'has fotut la primera granota. Que ets el bolet! Per mi. Ah, que això no moria. És veritat. Adéu! Volaràs! Xos! Xos! No! No! Per culpa teva m'he carregat el d'esto! Tu què? Imbècil! No, però... Fora d'aquí! Em queden dos punts de vida. Però, encara li queda un punt de vida. Fora d'aquí, no m'atrapis! No! Ale, mort! Jo vull bomba. Bien, tinc les bombes! Ah no, és kaboom això. Kaboom! Ui! Hòsties! Em cagarem tot. Nyam. Rayo láser! Fora d'aquí! Fora d'aquí! Fora d'aquí! Oh! Supervida! Ara ja està, ja tinc tota la vida.
Però si t'acabo de matar, Grimitchi. Vale, fora. Hòstia! Oh, me'l carrego d'un sol cop. Jo vull espasa! Sí, tinc l'espasa. Que bàsic, el Kirby. Ui, i ara el 2. Va, objectiu arriba a l'1. Va. Vale, va, nivell 2 superat. A nivell 3. Oh! Quasi. No! Me cago en un bon joganyo. Fora aquí. Pues láser. Per què el láser és el més popular? Bueno, el més popular, el que es troba més. Però jo, no sé què era jo, però l'he matat. Oh, això! Ja sé el que és. Ara! Sóc el cometa! No! No! No, vine aquí! Vine aquí, no! Que no em persegueixis! Estic ja un punt de vida? Tio, però com pot ser que estigui només a un punt de vida? No! Dios. Ahà, sóc el Kirby d'aigua. Fora aquí. Ja no em morirà, ja no em matareu més. Però com un joc no! No hi havia, no, aquest no tenia no la bomba. Ah, mira, ara sóc el cometa. No! Però com és un blou! Va. Ja està? Jo, no el punxo al nivell 1. Mueh. Vale, nivell 3 superat. Què sé jo? El museu. Oh, l'espasa! Per mi! Sí, tinc l'espasa. Nivell 3, nivell 4, aquí. Som-hi! Tu, què passa? Hola, hola, hola! Què és això? Ah, que he de lluitar contra aquest? Pues té, a la mort. Vale. Ara som de gel! Yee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 
Mira, mira. Pa! Pa! No! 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 Me caso amb l'olla! Tio! Bueno, pues son el láser. I m'he carregat aquell només al menjar-me. Això! Ara passaré. Ara, veus que fàcil sense haver fet res. Som-hi! Oig! Què és això? Quin susto m'has donat! En sèrio, pensava que estava mort, eh? Quan ha sortit... Ei! Quan ha sortit el... allò... Pensava que havia mort. Ui! Ui, quasi! Birim, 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 bim, pom! Nivell 4 superat! Oh! El boss final ja. Doncs jo vaig cap a l'espasa. A l'espasa! Ui! Hòsties! No, tio, me l'he carregat! Joder! Vale, doncs sense espasa, va. Anem a lluitar.
contra el DDD. Ui! Ah, pues no, era l'arbre. Mor! Mor, arbre, mor! Et talaré a cops de làser! I no em tires escopinades. Dale! Te mata! Iii! Té, plora! Ai, com mola! Wow, nivell 2 ja. Doncs tancarem aquí. Oh, han sigut 10 minuts de vídeo, not bad, not bad. Bueno, doncs ens veiem al pròxim episodi i fins una altra.